passeja per les viles i que cal que ens confinem tancats a casa per uns dies. Diuen que és tan contagiós, és el més ràpid quan hi fa via, i que som els éssers humans el seu transport sense benzina. Diuen que són la gent més gran els primers que es contagien. Ves per on quin estalviament en pensions i medicines. Diuen que té un nom molt semblant als de la NASA i companyia. Covid-19, toca'm un ou i fot el camp dels nostres dies. Diuen que ja és l'hora de repassar-nos la cartilla. Diuen que ja és massa tard per guanyar aquesta partida. Passeja per les viles i que cal que ens confinem tancats a casa de per vida. Diuen que ara és un bon moment per fer un canvi de perspectives i que és aquest el nostre món que ens reclama més empatia. Diuen que ja és l'hora de repassar-nos la cartilla. Diuen que no és massa tard per començar una nova vida.